Diu Sant Lluc, quan arribaren a l'indret anomenat Gòlgota, el crucificat juntament amb els criminals, un a la dreta i l'altre a l'esquerra, Jesús deia, Pare, perdoneu-los que no saben el que fan. Senyor, ara que sou enlairat en l'arbre de la creu, atraieu a totes les coses cap a vos. En consumar així els vostres sacrificis, glorifiqueu perfectament amb el Pare i a tots nosaltres. Senyor, ens atorgueu la vida. Tingueu pietat de nosaltres, Senyor, tingueu pietat de nosaltres.